Per si no ens coneixeu, som la Tere i en Jordi i en aquesta ocasió estem recorrent Gran Bretanya amb la nostra furgó. Si us agrada viatjar i descobrir llocs amb encant, seguiu-nos i veniu a fer el camí amb nosaltres. Jordi, emocionat? Avui és el dia clau, avui comencem a fer la NC 500 i estem pujant per la costa est. La idea és fer tota la circular de la NC 500. O sigui, pujarem per la costa est, arribarem, si tot va bé, a John O'Groats, continuarem per Thurso i baixarem per la costa oest. A veure si el dia va arreglant-se. A veure què tal. Comencem. Vinga, som-hi. Primera parada de la NC 500. Estem a Dornoch? Dornoch. Aquí tenim la catedral. Estem a la catedral. I anem a primera parada, ja he dit, i anem a veure una miqueta el primer poble de la NC 500. Mira. La catedral de Dornoch es va construir al segle XIII, dedicada a Sant Gil. Va patir greus destrosses durant les guerres religioses del segle XVI, però es va restaurar al segle XIX. Avui en dia s'hi fan serveis religiosos i concerts. Què? Has fet la foto? Dornoch, doncs, és un petit poble de les Highlands on el seu cor és la catedral. Davant seu podem veure aquesta font victoriana que li posa un toc pintoresc a la plaça, envoltada d'arbres i carrers tranquils. Deixem ja la població de Dornoch i seguim la nostra ruta cap al nord. Farem una paradeta a Golspie. Això és Escòcia. Sí, ja comencem a estar aquí. Això és Escòcia. Què fas? Hòstia, quin fred que fot. Va, el dia és molt maco. Llàstima que tenim la marea baixa, però aquí tenim el Mar del Nord. Per això bufa un vent i una rasca. Acabem d'arribar al castell de Dunrobin. Anem a veure el castell. Ens sembla que està tocant el mar. Ara anem a veure la part del darrere. És una casa senyoral escocesa que pertany al clan Sutherland. Sutherland. Diuen que és un dels castells més potents de les Highlands. Som-hi. Bé, acabem d'entrar al castell i aquí tenim els jardins
potents jardins. Déu-n'hi-do. Podríem dir que és un dels castells més espectaculars i romàntics de les Highlands. Té un estil que recorda els castells de contes de fades francesos, amb torres punxegudes i jardins que podrien estar inspirats en Versalles. Què? Maco, Xulo aquest castell, eh? Sí, els que tenen diners, ja saben el que es fan. Com es diuen aquests? Els... Shooterland. Shooterlands, aquests, sí. Déu-n'hi-do. El que el dona el Shooterland amb aquesta família. Bé de saber. Què, Tere, t'agradaria tenir aquests jardins a casa? I aquesta moqueta, nen, això és... Aquesta moqueta? Però un gust de territxar, això porta molta feina, Molta Que feina. és el jardiner. Els Shooterland, una de les famílies més poderoses d'Escòcia i senyors del Dunrobin Castle, van tenir un paper clau en un fet històric que va passar entre els segles XVIII i XIX. Van desallotjar milers de camperols de les seves terres per substituir-los per ramats d'ovelles, fet que va despoblar les Highlands i va obligar molts habitants a emigrar. A l'interior del castell ens transporta a l'elegància de la noblesa escocesa. Els salons estan decorats amb mobles antics, tapissos i retrats de família que ens expliquen segles d'història. I aquí tenim la sala dels esmorzars. Aquí esmorzaven, Una sala per cada cosa. Una sala per dinar, una sala per esmorzar. Què és? El saló principal, aquest? El Drawing Room. Vaya sala. Aquesta sala era un lloc destinat a rebre visites, fer tertúlies, prendre el te o escoltar música. La biblioteca, amb les seves prestatgeries de fusta i centenars de volums, respira saviesa i tradició. Aquest és el saló de les dones. El saló de les dones. Ajuntaven totes les dones, però segur que es fotien el te, aquí. Aquí la sala de jocs. A l'interior del castell també podem trobar una sala amb joguines antigues com nines, cavallets de fusta i jocs educatius de l'època victoriana. Un conjunt d'objectes que mostren com creixien i s'entretenien els nens en un entorn aristocràtic. Les habitacions conserven llits amb detalls delicats i vistes
privilegiades al Mar del Nord. Cada estança mostra el refinament i la vida luxosa dels comtes i ducs de Sutherland, en un castell que sembla aturat en el temps. A l'interior del castell trobem també la sala de la modista. És un espai molt curiós perquè es mostra el costat més quotidià i pràctic de la vida al castell. Aquí les modistes i serventes confeccionaven i reparaven la roba de la família Sutherland. I la Military Room ens recorda la tradició militar de la família Sutherland. Uniformes, armes i medalles expliquen la vinculació dels ducs amb l'exèrcit britànic. Què, continuem? Continuem o què? Vale. Anem a veure un monument de forma circular, típic de l'edat de ferro a Escòcia fa uns 2.000 anys. Broc. Com es diu? Broc. Aquesta antiga construcció de pedra estava feta amb murs molt gruixuts, alguns arribaven als 10 metres d'alçada. A dins hi vivia un clan o família i servia tant d'habitatge com de fortificació defensiva. Els habitants del Broc vivien de la ramaderia, l'agricultura i la pesca i utilitzaven el Broc com a centre de la comunitat. S'hi han trobat restes de ceràmica, ossos d'animals i eines de ferro. Dins els murs hi havia escales de cargol i passadissos que permetien pujar a pisos superiors o accedir a petites cambres. Estem ara a Brora, estem anant cap al càmping de Brora i podríem veure... Té un petit port que és xulo de... no sé... Amb una passejada tranquil·la per la platja, a tocar del càmping, acabem la jornada. El mar, la sorra i el silenci ens acompanyen fins demà, en una nova etapa del viatge. Moments així donen sentit al viatge i ens conviden a seguir endavant, esperant
el que ens portarà el proper dia. En aquest capítol hem deixat la població de Dingwall, hem anat cap a Dornoch, Golspie, Dunrobin i hem acabat a Brora. I en el proper capítol arribarem a Jonot Groats. No us el perdeu!